El matí de Catalunya Ràdio amb Mònica Terribas. Aquest matí, quan us hem despertat, de bon matí us he dit, hem vingut aquí arran de mar per sentir jazz. I això és el que farem, perquè ho hem promès i ho farem amb una de les veus més meravelloses que tenim en el jazz d'aquest país. Antus! Quan vulgueu. Softly, as in a morning sunrise, the light of love comes stealing into a newborn day. Flaming with all the glow of sunrise, a burning kiss is sealing the vow they're all betray. For the passion that thrill love, lift high to heaven, all the passion that kill love, and let you fall to hell. So ends its story softly, as in an evening sunset, the light that gave you glory will take it all away. As in a morning sunrise, the light of love comes stealing into a newborn day. Flaming with all the glow of sunrise, a burning kiss is sealing the vow they all betray. For the passion that thrills love, reach high to heaven, all the passion that kills love, and let you fall to hell. So ends its story softly, as in a evening sunset, the light that gave you glory will take it all away. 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 Que bé que sona, Artus. Josep Maria Sauret és aquí al meu costat, el director d'aquestes nits de jazz. Artus, vine cap aquí. Josep Maria Sauret, tu ets el responsable que aquest home que ara, amb qui ara parlarem, sigui aquí al meu costat. Com li expliquem als oients de Matí de Catalunya Ràdio qui és Artus i per què inaugura aquest festival? Artus és un artista molt especial, sobretot per la seva veu, aquesta veu tan singular que acabeu d'escoltar. Perquè no tenim moltes de veus masculines al jazz, exactament, oi que no? Exactament. Sempre tenim les veus femenines i a casa nostra hi ha una gran escola de cantants femenines i tenim la sort també de que actualment tenim exponents com l'Artus que estan portant precisament també tota aquesta veu del jazz també en format masculí, diguem, no? De veu masculina. Artus, tu, bon dia. Ha sonat, era meravellós veure com s'aturaven persones que passaven. He vist una noia que anava amb plats i amb gots i un noi que s'ha aturat aquí amb la bicicleta, que anava fent la ruta i t'ha sentit i s'ha aturat, no? Perquè quan sents bona música la gent s'atura. Artus, contenta que siguis aquí. Tu ets de Sicília, oi que sí? Correcte, originari de Sicília, però el meu cor ja és ben català. I doncs encantat també de ser aquí a Platja d'Aro avui i sobretot encantat de poder obrir el festival que està en la seva 18a edició. Doncs és un festival major d'edat i encantat de poder-lo obrir en aquest esdeveniment tan important com el 18è aniversari. Ara parlarem del festival, però escolta'm, Radici. Sí. Explica'ns. Quan dic Radici,
Què li hem d'explicar a la gent que t'està sentint? Doncs, primer de tot, dir que Radici significa arrels, i precisament en aquest projecte estic parlant, diguem-ne, de les meves arrels, del lloc d'on vinc, doncs és música, diguem-ne, de la Mediterrània, del Mediterrani, doncs cançons que vaig aprendre quan era ben petit, cançons de bressols, cançons d'amor, cançons de Sicília, arranjades amb criteris jazzístics. Doncs hi ha una fusió singular entre música de la Mediterrània i la música jazz. Tu deies quan era petit. Això té secret, perquè l'Antus, quan era petit, la seva àvia, en un toc a dir, li posava música. I és gràcies a la seva àvia que ell s'ha dedicat al jazz, sí o no? És veritat. Oi que sí? Sí, sí. Jo recordo perfectament aquests dies quan anàvem a casa de la meva àvia. Va fer molts esforços per comprar un tocadisc que tenia forma de maleta, el tenia amagat dins de l'armari, i cada vegada que s'obria, doncs, aquest armari, recordo perfectament el grinyol molt singular d'aquest armari, les olors que sortien d'aquest armari, i després hi havia aquell moment de música que segurament em va iniciar la meva passió. I com és que vas deixar Sicília, on el clima i moltes coses, segurament molta gent deu pensar, a Sicília s'hi deu viure molt bé, també. Com sí. és que vas fer cap aquí? Doncs perquè era i soc una persona molt ambiciosa, tinc molts projectes al cap, i doncs tenia moltes ganes de descobrir, diguem-ne, aquí, com alimentar totes aquestes ambicions i aquests projectes, i vaig trobar un país que d'alguna forma té una terra molt fèrtil, i aquesta terra és Catalunya, i doncs va ser, diguem-ne, fàcil poder plantar coses aquí a Catalunya, i diguem-ne que estic encantat de veure com aquests projectes creixen, i doncs diguem-ne vaig deixar Sicília per poder donar més ales, diguem-ne, a la meva passió. I vas i vens, actues allà, viatges arreu, actuo arreu. Molt, sí, i actuo molt aquí a Catalunya, però sí, és evident que, doncs, que hi torna Sicília, la meva mama em reclama de tant en tant. La teva àvia ja no la tens? No, no la tinc. Ja no la tens. Doncs estaria encantada de seure aquí amb nosaltres, sentir les onades. Estic segur que sí. I sentir el seu net amb aquesta veu. Després et recuperarem, quan acabem aquesta hora, tornarem a sentir la veu d'Antus, perquè és un honor que la persona que inaugurarà aquestes nits d'estiu de Platja d'Aro, aquesta 18a edició, avui ens hagi volgut acompanyar una setmana abans. Gràcies, Antus. Moltes gràcies per haver-me convidat. Moltes gràcies. Molt bon dia. Josep Maria Sauret, quina veu més meravellosa.